La balena, per Benji Davis, editorial Andana. En Noé vivia amb el seu pare i 6 gats a una casa a la vora de la mar. Cada dia, el pare d'en Noé es llevava ben d'hora i eixia a treballar amb la seva barca de pesca. No tornava a casa fins a la nit. Una nit, una gran tempesta va sacsejar tota la casa. L'endemà de matí, en Noé es va acostar a la platja per veure com havia quedat tot. Mentre caminava per vora la mar, va albirar alguna cosa a la llunyania. A mesura que s'hi acostava, Noé no es podia creure el que veia. Hi havia una balena xicoteta a l'arena. En Noé es va preguntar què hi podia fer. Sabia que per a una balena no era bo estar fora de l'aigua. «M'he d'afanyar», va pensar. Llavors la va arrossegar fins a sa casa i la va ficar dins de la banyera. En Noé va fer tot el possible perquè la balena se sentís com a casa seva. Li va contar històries sobre la vida a l'illa i la balena li prestava molta atenció. La nit es dibuixava al cel i començava a fer-se fosc. En Noé estava preocupat per si el pare s'emprenyaria quan veiés una balena a la banyera. En Noé va guardar el secret mentre sopaven, però el pare d'en Noé, finalment, es va donar compte. No estava enfadat. Estava sempre tan ocupat que no s'havia donat compte que el seu fill se sentia sol. Malgrat tot, li va dir que havia de tornar la balena a la mar, al lloc on pertanyia. En Noé sabia que era el que havia de fer, però se li feia costera amunt. Es va alegrar molt de tenir el seu pare al seu costat. Aquell dia van anar a la mar i van soltar la balena. En Noé pensava tots els dies en la seva amiga la balena. Li feia dibuixos, inventava poesies, cantava cançons i esperava, algun dia, no gaire llunyà, tornar a veure a la seva amiga. I conte contat, conte acabat.